Bé, la següent pràctica es titula Sessions de joc, a càrrec de la Maria Gassiot Sandaran, tècnica adjunta a la coordinació de dinamització del Centre de Normalització Lingüística de Barcelona. Endavant, Maria. Bon dia, gràcies. En primer lloc, voldria dir que aquestes sessions de joc que presentarem avui és una bona pràctica que presenta el Centre de Barcelona, que és el resultat del que ha anat construint l'equip de dinamització de Barcelona amb una actitud, voldria destacar, oberta, activa i també en un diàleg constant amb el territori i també doncs, dins de l'equip i també, per descomptat, amb la coordinació i la direcció del centre. És a dir, que aquí al darrere hi ha un esforç doncs, d'apertura a noves maneres de fer i a noves oportunitats, també de cohesió dins de l'equip i també de coherència amb el projecte del centre. Tot plegat té molt camí encara per recórrer, però també hem de dir que ja ha donat fruits. La idea de fer aquestes sessions de joc neix en el marc de la campanya I tu jugues en català, que en aquest moment avui ja és un programa de concert del Consorci, en una primera etapa entre setembre I desembre del 2012 ens vam sentar a treballar amb els establiments comercials. Buscàvem que s'adherissin a la campanya amb l'objectiu que d'una banda incrementessin l'oferta de jocs I de joguines en català I de l'altra que la fessin visible, fos més petita o més gran, però que fos visible a través dels materials d'aquesta campanya, de la capsa, dels volanders, dels adhesius. És a dir, l'objectiu era fer una primera taca vermella que identifiqués producte I comerç I per més endavant anar-la fent créixer. Un cop avançada en aquesta primera en aquest primer objectiu, vam començar a plantejar-nos què podíem fer per dinamitzar els usuaris o els clients, sobretot I molt importants els potencials. I per què? Per què? Doncs perquè aquí us volem presentar els jugadors que hi ha en aquesta campanya, qui juga en aquesta campanya I també qui juga en aquestes sessions de joc que us presentarem. I els jugadors bàsicament són tres: la ciutadania, els establiments comercials I els fabricants, com a tres potes imprescindibles. Què volem en cadascun d'aquests jugadors? No? Què volem d'ells? Doncs en primer lloc volem que la ciutadania conegui l'oferta de jocs I de joguines I també sàpiga on anar-les a trobar. Pel que fa als establiments comercials, volem que augmentin aquesta oferta, com deia abans, I la facin visible I volem que els fabricants fabriquin més en sentit ampli, és a dir, que hi hagi més productes però que també hi hagi més diversitat de productes en català. I aquestes sessions doncs, són una eina, un procediment que evidentment han marcat I acompanyat de moltes altres accions doncs, pot contribuir a aconseguir-ho. Per tant, què voldríem sentir a dir a cadascun d'aquests jugadors? Voldríem sentir a dir, per exemple, els clients no sabia, per exemple, que l'Scrabble doncs, també hi és en català, o mira, en comptes de comprar el Monopoly compraré el Superpoly perquè és en català. Voldríem sentir a dir als establiments comercials que l'any que ve he de comprar més jocs I més joguines en català perquè aquest any he fet curt, o voldríem sentir a dir que des que tinc més oferta doncs venc més. Voldríem sentir a dir als fabricants que coses com, que aquesta sí que ja l'hem sentida, no? Doncs que fent el Catan en català hem guanyat diners, no hi hem perdut, sinó que hi hem guanyat, o estem projectant tal o tal, l'edició de tal o tal altre joc en català. I per què volem jugar?
per què val la pena jugar a aquestes sessions de joc? Doncs, en primer lloc, perquè oferim un espai d'ús i, a més, oferim un espai d'ús de la llengua en un àmbit lúdic i informal i també, sobretot, i molt important, perquè ens permet connectar amb relativa facilitat amb un públic jove. La segona peça parla de difondre l'oferta, perquè ens permet difondre l'oferta de la millor manera que podem fer-ho, que és jugant, i donar a conèixer, doncs, a través d'una experiència i d'una vivència. La tercera seria incrementar la demanda, és a dir, per fer una sessió de joc cal tenir jocs i s'han de comprar, però també perquè fer tastar els productes, doncs, és una manera tradicional d'engrescar el consumidor o el potencial consumidor, oi? I la quarta, perquè es promocionen els establiments que tenen jocs i joguines en català i molt especialment, com veureu més endavant, els que estan adherits a la campanya. I ara entrem en l'apartat de on fem aquestes sessions o on hem fet aquestes sessions de joc. Aquesta imatge, aquesta primera imatge, és d'una botiga adherida a l'Itujugues. És una botiga gran, es diu Caburi, està situada al Passeig Lluís Companys de Barcelona. I té diversos espais, té espais per tastar els jocs, té uns espais d'exposició, té una cafeteria, després té una sala molt gran on hi ha moltes taules de joc i s'hi fan campionats i activitats diverses i presentacions. En aquesta imatge a l'esquerra veureu hi ha una exposició, un expositor, a dalt de tot, al darrer prestatge veieu aquí que hi ha la capsa vermella de l'Itujugues, envoltada d'uns quants jocs en català, i després aquí en un primer pla baix hi veieu aquest tros de bústia vermella que hi ha. Aquesta bústia vermella, no sé si reconeixeu aquí, hi ha dues lletretes que diuen DAU, és una bústia que fa publicitat d'un festival, del festival DAU, en el qual, doncs, al centre i col·laborem amb l'organització i tenim un estant on l'any passat hi vam ser, aquest any hi tornem a ser, un estant on fem difusió, doncs, de la campanya i també dels serveis del centre. Aquest any hi organitzarem també un campionat d'Enigmarius. Per tant, aquesta botiga, amb aquestes dues taques vermelles, representa una botiga força implicada en la campanya, i participant-hi força activament. Com us deia, és una botiga que ells ja fan sessions i activitats al voltant del joc, però durant el mes de juny es va treballar amb ells per fer unes sessions de joc que fossin sessions de joc exclusivament en català. En aquest cas, la tasca de la dinamitzadora del centre que hi treballa s'ha centrat en fer difusió d'aquestes sessions i també oferir recursos per facilitar i garantir que la llengua vehicular de la sessió sigui el català. Sessions de joc on, altra vegada, aquí veieu una botiga, una altra de les botigues adherides on s'han fet aquestes sessions de joc, també durant el mes de juny passat. És una botiga força diferent. Com veieu a la imatge, aquí hi havia també gent molt jove jugant. Aquesta botiga es diu The Drobit Hobby Store, al barri de Sants. És una botiga petita, oberta fa poc. Una mica la característica principal era que era una botiga, o és una botiga molt especialitzada en jocs de rol. Com veieu aquí al fons, en un prestatge també, hi ha un Verbalia identificat amb la C, el logo de la campanya d'Itujugues. En aquesta botiga el dinamitzador hi va haver de treballar
bastant perquè la botiga ampliés una mica el tipus de joc que oferia. En aquest sentit, el Verbalia crec que és un exemple del resultat d'això, d'aquesta feina. I també va treballar per facilitar la relació del responsable de la botiga amb els distribuïdors de jocs, perquè al principi no va ser gaire àgil la relació. D'aquestes sessions, al mes de juny, se'n van fer difusió i també es va treballar la participació de grups classe en algunes d'aquestes sessions, com veureu aquí a la imatge següent. Aquí ja veiem una sessió de joc en què trobem el propietari de la botiga al costat d'un tècnic d'ensenyament dirigint aquesta sessió de joc en un grup en un grup classe. També veieu en un primer pla una petita exposició de jocs en català que la botiga va posant allà en aquesta ocasió, en aquesta sala. Per tant, fins ara hem vist tres tipus de sessions, unes sessions obertes al públic general, de les quals fem difusió entre els aprenents, els usuaris del centre i també les organitzacions amb qui treballem, unes altres sessions de joc organitzades també per al públic general en les quals participa un grup classe, i unes altres sessions que estan organitzades i ja pensades per a un grup classe. Bé. Per últim, de sessions on? Doncs on? Doncs en el lloc més viu i més proper possible. Aquesta imatge correspon a la Festa Major de Sants, el 25 d'agost. És una paradeta, bé, una tauleta, en aquest cas, que de joc que la botiga de Dròbit, aquesta última que us presentava, va treure al carrer. Aquí nosaltres no hi érem, però hem triat aquesta imatge perquè reflecteix força bé el dinamisme i les oportunitats que ofereixen les sessions de joc. També parla força del dinamisme dels establiments, d'alguns dels establiments que venen jocs, i que ens dona molts elements per continuar treballant-hi i perquè amb la nostra ajuda poden jugar amb i en i a favor del català millor. Aquesta imatge, sessions que s'adapten, el títol vol ser una mica un recull del que hem anat presentant fins ara, és a dir, són sessions que podem adaptar, com diu el títol, a les característiques de l'establiment, de l'entorn on estan situats, de molts factors. Aquest full volander, això de fet és una imatge d'un full volander, de la cara del davant d'un full volander que van preparar el mes de juny per fer difusió de les sessions que tindrien lloc durant aquest mes. A banda de fer difusió de les sessions, també fa difusió de la campanya i, evidentment, de les entitats o empreses que hi han col·laborat. Aquí hi ha la cara del darrere de la sessió d'aquest volander. L'hem titulat Sessions que difonen perquè fa difusió de tots els establiments adherits a la campanya de la ciutat, i d'altra banda hi havia el directori del centre. Aquesta imatge és el volander d'unes sessions que s'han anat consolidant. D'aquella primera experiència del mes de juny, una de les botigues, Kaburi, va decidir programar
doncs, durant tot l'any acadèmic 2013-2014 una sessió mensual de joc en català que el primer divendres de cada mes. I bé, la consolidació d'aquestes sessions d'una banda representa un èxit i també de l'altra un repte, ja que ens demana un esforç sostingut tant pel que fa a la difusió de les sessions i el foment de la participació buscant, doncs, públic jove, per una banda, i de l'altra també exigeix un esforç d'oferir recursos i eines tant als dinamitzadors de l'establiment que condueixen les sessions de joc com als jugadors també. En aquest sentit s'han elaborat alguns reculls lèxics o d'estructures que poden facilitar, doncs, l'ús de la llengua durant les sessions. També a la consolidació d'aquestes sessions ens ha fet pensar en l'elaboració d'uns qüestionaris per poder tenir informació de com els participants, doncs, veuen aquesta activitat, puguin opinar, o també els organitzadors, i que ens donin elements, doncs, per anar treballant el seguiment i l'acompanyament d'aquestes sessions d'ara endavant. Què ens ha calgut per jugar bé i què pensem que cal seguir treballant o treballar més per poder jugar millor en aquestes sessions? Diversitat, perquè en cada sessió hem d'atendre interessos culturals diversos, bagatges diferents, interessos pel joc diferents, graus de coneixement de la llengua i d'ús, també d'edats, etc. I això sempre és un repte. Recursos, perquè hem de donar a conèixer l'oferta de jocs als establiments, als dinamitzadors que condueixen aquestes sessions moltes vegades del propi establiment, també de recursos lingüístics, com deia abans, xarxa, perquè cal conèixer les organitzacions que tenim al territori vinculades al joc, oferir recursos a tothom que treballi en aquest àmbit, afavorir, també potenciar les relacions entre agents que estan en joc, que sovint no s'han trobat, per exemple, doncs, informar d'un creador de joc, doncs, d'una fira o d'un festival, o proposar una determinada activitat amb un AMPA, i difusió. Difusió, ens adonem que cal que la difusió sigui el màxim de significativa, és a dir, cal dedicar els recursos a fer difusió entre públics diana, i d'altra banda també fer la difusió adequada amb els mitjans i pels canals adequats al públic a qui volem oferir o que volem que tingui coneixement d'aquestes sessions. Per continuar jugant, això vol ser un recull de idees, propostes que han sortit a partir d'aquestes primeres experiències, d'aquestes primeres sessions de joc. Algunes d'aquestes propostes, doncs, les tenim, ja en sabem una mica, n'hem fet algunes, d'altres, doncs, encara estan fent xup-xup, i d'altres potser el més calent és a l'aigüera. Però dir-vos, doncs, que els clubs de joc podrien ser un grup de persones que es troba per jugar, contràriament a una sessió puntual, que és el que hem fet fins ara, és a dir, un grup que es consolidi i que jugui a diverses coses, doncs, durant un període de X mesos, o, per exemple, les sessions de joc puntuals o partides en un acte o en una activitat que se celebri a la ciutat, sessions a l'aula, és a dir, sessions de joc que es facin a l'aula, conduïdes per un expert en un joc determinat, per algú d'algun club que dirigeixi o que participi en algun club de joc, o per persones diferents. Sessions de joc a les organitzacions, és a dir, sessions que es realitzen a la seu d'alguna organització amb qui col·labora el centre. I aquestes dues fitxes soltes, doncs, volen representar el que està per venir, que encara no hem començat, però que durant el 2014 volem incorporar en aquestes sessions. Finalment, qui guanya la partida en aquestes sessions de joc?
Tenim l'as guanyador, que és la llengua, però al costat tenim aquests tres elements que sortien a les tres potes del tamboret inicialment. La fabricació, l'oferta i el consum, que feien referència als fabricants, als comerços i a la ciutadania. Però sobretot doncs, dèiem que qui guanya és la llengua, l'ús, concretament, l'ús de la llengua en entorns informals i entre joves. Pensem que aquest l'ús en els entorns informals i entre els joves doncs, és clau per la vitalitat de la llengua tant en el present com en el futur. Bé, com deia al principi, això que he presentat és el resultat de molts esforços de totes les persones del centre que hi han intervingut. Per tant, doncs, en primer lloc, moltes gràcies a elles i també moltes gràcies a vosaltres per l'atenció. Gràcies. Bé, ara passaríem al torn de preguntes. Hola, sóc la Delfina del Centre Montserrat. Jo volia demanar-vos, quan feu les sessions aquestes del joc, el joc el paga la botiga, per dir alguna cosa, o sigui, els recursos d'on surten, i l'altre, el dinamitzador d'aquestes botigues, és personal de la botiga amb qui vosaltres doncs, ja heu fet una sessió de sensibilització, hi heu parlat com ha de conduir el joc, què passa si els participants del joc doncs, es posen, encara que el joc sigui en català, a parlar en castellà. Bàsicament seria això. Bé, els jocs, quan les sessions han estat en botigues, doncs, és ideal que sigui la botiga qui faci aquesta, i normalment ha estat així, però també a vegades doncs, hi ha la nostra col·laboració i hem també facilitat algun joc, però en general a les botigues és inusual. Normalment són les botigues, sí, i en aquest cas perquè també eren botigues que ja estaven fent sessions de joc, però potser la feina ha estat que fessin sessions de joc amb aquests jocs en català. És a dir, que potser desemboliquessin jocs que potser tenien molt embolicats, no? I potser feien més les sessions amb altre tipus de joc. Això sí que ha estat una feina a fer que ha significat un canvi. Però els jocs en les botigues normalment els han posat ells. I fora de les botigues, per exemple, doncs amb organitzacions o així, a vegades hem estat nosaltres que hem hagut de facilitar el joc. O també hem animat a adquirir jocs també, o ho estem fent, vaja. Ah, i després l'altra pregunta, els dinamitzadors. Aquestes botigues, algunes tenen dinamitzadors, d'altres és el mateix propietari, i la feina, per això aquesta, parlava d'aquesta tasca de sensibilització, d'oferir recursos, és una cosa amb la qual estem fent les primeres passes, però s'hi ha de seguir sempre. Suposo que tenim feina per dies. Sí. No sé si hi ha alguna pregunta més. Si no, si us sembla, passaríem a la següent sessió i així anem reduint una mica de temps endarrerit. Moltes gràcies, Maria. Molt bé, gràcies.